Hola, nois i noies de quart. Mira, aquest vídeo és per explicar-vos la fitxa que us toca aquesta setmana de català. Es tracta de la fitxa 6 de paraules compostes del taller de vocabulari. Mm, Tal com diu el seu nom, treballarem les paraules compostes. Aquí ens diu el que són les paraules compostes, que són formades per la unió de dues o més paraules. Sí? Tenim de ferro i carril, doncs ens en surt ferrocarril. D'espanta més ocells ens surt la paraula espantaocells. I aquí ja tenim el primer exercici. L'exercici 1 es tracta d'uneix posa els, però seria les puntes dels llapis per formar paraules compostes i escriure-les a sota. Molt bé. Doncs hem de mirar a veure aquí què posa. Compra, amb quina paraula podria formar aquí una altra paraula, ajuntant-la amb qui? Sí? Doncs, no sé, hem de buscar una i posar-la. Panxa. Panxa... potser amb content? Panxa content. Jo crec que sí, doncs si creu que sí, poseu panxa content aquí. Amb totes hem de formar una. D'acord? Sí? L'exercici 2. Completa amb aquests mots compostos la regla ortogràfica de l'ús del guionet. Sí? Molt bé, doncs aquí tenim una sèrie de paraules, unes van amb guionet i unes altres no. I aquí tenim la teoria de l'ús del guionet, perquè a vegades les paraules compostes van amb guionet. Doncs aquí sabem quan van i quan no amb guionet. Quan el primer mot acaba amb vocal i el segon comença amb S, R o X, com ara, doncs hem de buscar les paraules d'aquí que acaben amb vocal i que la segona paraula comença amb S, R o X. Per exemple, aquí deu estar malament, deu ser para-xocs. Sí? D'acord? Sí. O, quina més? Gira sol, comença amb S, el segon. Sí? Val? Aquí tindríem. Numerals, quan són numerals, 27. Sí? D'acord? Si n'hi ha algun més, I mots que contenen els punts cardinals. Nord, sud, est, oest. Sí? Està clar aquest, Nord, est, i n'hi ha algun més, I d'altres porten una I enmig, com ara alguns que portin una I al mig. D'acord? Sí? Continuem a la següent pàgina. Una mica més gran. Així em sembla ja es veu una miqueta més. Aquí, diu el 3. Escriu les paraules compostes que designen aquestes imatges. Doncs hem de fer la 1. Això que són? Doncs uns altaveus, no? Ens ho hem d'escriure aquí. Cada lletra de la paraula sobre una ratlleta. D'acord? A veure si les podeu posar totes. I aquí, el 4 ens diu que tot això són paraules compostes i tenim filferro, capficar-se. Doncs hem de posar de les dues paraules que formen la paraula composta què són cada paraula, si és un nom, un adjectiu, un verb. Per exemple, filferro. Fil, la paraula fil és un nom i ferro, doncs també és un nom, doncs posem nom i nom. Rentaplats. Renta seria un verb i plats seria un nom. Val? Doncs aquí hem d'anar ficant tot això.
I finalment, l'exercici 5, aquí el que ens diu és subratlla les paraules compostes que s'amaguen en els títols d'aquesta biblioteca. D'acord? Doncs hem d'anar buscant totes les paraules compostes que trobem aquí i les subratllem. Com ja sabeu, a principi de setmana explicarem les activitats i a final de setmana les corregirem tots junts. Vinga, a veure si comencem a treballar i us va molt bé la setmana. Salut!